sempre hi ha hagut discapacitats per dissort de la societat. Era com una persona amagada, com posada en el quarto fosc, com no exposada, no pot venir i no ens pot acompanyar. En canvi, jo penso que la societat avui dia reclama drets per aquella persona que circula amb rodes o té una deficiència, una discapacitat. Fins i tot se li busca un lloc de treball, perquè aquesta persona té tots els drets de sentir-se feliç amb el seu profit cap a la societat. Hi ha tantíssimes tasques. Penseu una cosa, que el nostre treball comporta molt treball. Ja només d'entrar has de notar que l'establiment ha estat pentinat i net, que fa olor, no? Si hi ha un jardí, el jardí està impecable. Les estovalles han de ser també sense cap màcula i ben planxades. Les cartes ben muntades, aquella flor ben col·locada i aquella vaixella repassada i aquella copa a punt. Hi ha molts treballs que no hi ha el compromís d'aquella persona que té, naturalment, hi ha un coeficient i una capacitat més alta per fer-ho arribar al client, però en canvi sí que hi ha un treball doncs, de pes important que ho poden fer. El client sempre rep coses noves, il·lusions que es traslladen a taula. Seria terrible si el nostre client ens digués que només és menjar. Volem que sigui més que menjar. I en aquest més que menjar hi ha la suma d'aquest treball humà. El repte és no perdre la il·lusió. No perdre la il·lusió, no perdre aquesta autoexigència. Ah, no ho sé, mira, ara mateix ens el podríem prendre tu i jo. Sí.